No s'imaginen les coses que es poden fer amb un producte tan natural com la mel. La canela de mel, i jo te vaig explicar que sí, que fas molt bé en comprar-la perquè això és natural. Veles amb un perfum d'allò més dolç i sabor fet amb fruites i olis naturals. En este saló de l'artesania tot es pot veure, tocar o tastar. Una experiència per als sentits i una proposta apassionant per als que han decidit no eixir de pont. Tot està fet a la nostra comunitat per artesans com estos de Catí, que tenen l'orgull de comptar entre els seus productes amb el millor formatge del món. Ganamos el año pasado en la categoría de leche curado de cabra, en la World Cheese, que és un certamen mundial. Amb les seues pròpies mans són capaços de tallar fusta, modelar fang o pintar plats de ceràmica. Són artesans i fan feines amb segles d'antiguitat, però asseguren que actualment la clau de l'èxit està en adaptar-se als nous temps. L'artesà que innova i l'artesà que intenta buscar nous camps pot tindre futur. Totes aquestes propostes les podem trobar des d'avui fins dimecres al Saló de l'Artesania que se celebra a Fira València. Paral·lelament, el Centre d'Artesania organitza un gran nombre d'activitats per apropar aquestes tècniques al ciutadà. Valenciana, ara de seguida vos a la capital.